Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Mireu, aquí damunt de la taula tenim un barret. I què creieu, que dins del barret hi ha un conillet o no? Mònica Terribas, bona tarda. Hola, bona tarda. Quina manera tan sorprenent aquesta, de començar el programa avui. És una mica sorprenent. Però, sí, ara perquè tu tenim... saps perfectament perquè tenim un barret i possiblement no. Jo sé perquè tens un conill. Un conill. Ah, no sabem si hi haurà un conill o no, però Miquel Iceta ho pot anar descobrint els pròxims dies, perquè així t'ho ha avançat avui en l'entrevista que li has fet a Catalunya Ràdio. Sí, ha utilitzat el conill, però després no sabia com identificar el conill, ni sabia si era una llebre o si hi havia un ratolí a dins del barret. No sabem què sortirà d'aquest barret. En fi, de seguida parlarem, efectivament, perquè estem en aquesta setmana, nova setmana clau, per saber què acabarà passant, si el PSOE s'abstindrà o hi hauran terceres Helena, eleccions. Helena, te n'adones quan portem? Amb aquest programa col·laborant tu i jo, no sé, quan Mònica, dos anys. Mare meva. I el concepte setmana clau... Nova, per això he dit nova, l'enèsima. Només ha anat compartint aquest... espai amb la setmana històrica, és cert, saps? És cert. Vull dir, és un drama, cert. Això. En qualsevol cas, de seguida parlarem d'aquest col·labró de l'abstenció que, a més, haurem de començar ja a qualificar també aquesta abstenció, si serà una abstenció tàctica, com s'acabarà batejant, i també hem de parlar d'aquest enrenou que hi ha hagut i que està generant aquesta exposició del Born Centre Cultural, una exposició que porta per títol Franco, Victòria, República, Impunitat i Espai Urbà, que ha obert molta polèmica. A veure, cosa positiva. Anem a mirar els punts positius del que està passant amb l'exhibició d'aquestes estàtues en Viladomat i en Marès aquí al Born Centre Cultural. Cosa positiva és que hi entrarà més gent a l'exposició que no hi hauria anat. Ah, això sí. Primera cosa. Això està assegurat. Per tant, en algun moment de la gestació d'aquest procés de posem aquestes estàtues al carrer, hi devia haver un argument que és a la porta d'entrada hem de posar alguna cosa perquè la gent hi entri. Que sigui un reclam. No. Com a reclam, ha funcionat. Funcionat. Concepte. Ha funcionat pels ous, pels caquis, per les banderes, pels crits, però també per gent que entrarà dins i que s'assabentarà precisament de quin és l'objectiu de l'exposició. Perquè els comissaris, i ahir ho explicava el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, en Gerardo Pisarello, que és el responsable últim del que passa al Born Centre Cultural i de Memòria, deia, home, justament l'objectiu és parlar de com no s'ha de banalitzar la memòria i del que significa i ha significat el franquisme juntament avui amb... Avui nines inflables, fins i tot. Avui una nina inflable, molt bé. Això què vol dir? Que ara tenim un munt de gent pendent de què passa al Born. I, amb sort, hi haurà gent que per curiositat hi entrarà i no hi hauria entrat. D'acord. Fins aquí, correcte. Ara, quan això es tradueix amb el que vam viure ahir a la inauguració, a fora, amb gent agafant-se les mans, gent insultant-se, vol dir que no anem bé. Mm-hmm. Aleshores, la discussió és, havien d'estar aquestes estàtues allà, podien exhibir-se en un altre lloc, hi havia gent que deia, doncs, escolta, potser no era el lloc més indicat per ser-hi, no? Ara, és evident que pensar sempre és recomanable. Mm-hmm. I si les estàtues ens han fet pensar i dialogar, també és recomanable. Perquè nosaltres vam fer un cara a cara sobre això, hi va haver arguments a favor i en contra. L'Alfred Bosch hi estava en contra i en Gerardo Pisarello a favor. Si hem parlat d'això, correcte. Això, a més, coincideix que demà, dimecres, al Parlament de Catalunya es vota una proposta que finalment un Parlament, en aquest cas el nostre, ho han fet avui, ho explicava en Garzón, després en parlarem, s'ha fet altres parlaments autonòmics, per fi afrontem que hi va haver uns judicis d'una legitimitat, la franquista, que diem, escolta, no, aquests judicis no van ser legítims. Fins i tot el que... Anul·lats de ple dret. Que no, suposar que no vol dir que no passessin, que no vol dir que els hàgim d'oblidar. Això ha passat. Ara bé, no els hi reconeixem la legalitat en aquests judicis, no? Doncs tot això coincideix en un moment en què ens estem plantejant i el banc d'ADN per identificar les persones que estan a les fosses comunes del nostre país ens són una altra prova que hem d'afrontar d'una vegada el nostre passat, perquè vam passar d'una cosa a l'altra com de puntetes. Doncs no, parlem-ne. Ara bé, el sarau, la bronca, l'enfrontament, els insults, perquè hi va haver ahir qui titllava de franquistes a gent de Barcelona en Comú. Escolteu, no. Poden haver equivocat l'estratègia. És discutible que hi hagi les estàtues de l'estàtua de Franco decapitada ja
allà... No segur. Semblen sospitosos, no? Però no ens faltem al respecte. Uh-huh. Debatem, discrepem, uh-huh. però no cal. La qüestió és que, clar, com que aquesta exposició... Serà un èxit de visites, eh? Es podrà visitar fins al 8 de gener, es mantindran aquestes obres a la porta del Born Centre Cultural si això genera actes vandàlics o no. A veure, tindrem oportunitat d'anar-ho veient. Ara, com que això tira durant un temps, ara baixarà la pressió i algun dia ens despertarem i haurà passat alguna cosa. Perquè si algú té intenció de fer-li alguna cosa en aquestes escultures, no ho farà ara. Ho farà quan baixi la seguretat, clar, quan baixi la Guàrdia, clar, perquè ara està tothom pendent. Han reforçat la Guàrdia, lògicament, del Born Centre Cultural, perquè, a més, aquell és un espai, no sé si hi passeges alguna vegada, supertranquil, és, saps? Màgic, té alguna cosa... Sí, sí. És un racó de la ciutat uh-huh. que s'ha recuperat d'una manera sí, meravellosa, exquisita. Que està allà... I és molt plàcid passejar per allà. I, clar, per tant, en el moment en què això baixi, doncs és quan pot passar alguna cosa. Bé, com dèiem en començar, avui la Mònica ha pogut entrevistar novament a Miquel Iceta, que no sap si dins del barret, hi tenim el barret, hi sortirà o no un conill. Escoltem com ho explicava. Llavors ens trobarem tots al Comitè Federal discutint, i espero, arguments. Jo crec que a nosaltres no ens convenceran. Què vol dir que crec que no ens convenceran? Bueno, perquè jo, a mi m'agrada, no m'agrada molt... no em convenceran mai, mai dels mais, no? És com la independència... No, és que vostè ha dit que votarà no a Rajoy. Sí, jo votaré no a Rajoy, però sempre m'agrada escoltar els arguments dels altres. Vés a saber si hi ha un conill al barret, no? Quin conill es pot imaginar que és? És que no hi hagi... No, és que no ho sé, és que no ho sé. No ho sé, perquè... Que condicionin el govern? Jo que sigui que un govern no. de tècnics? No. Que no es facin les retallades que imposa Europa? O que apartin el Rajoy? No. Jo no, és que no m'imagino res. Que aquestes alçades... Què el podria convèncer, Miquel Iceta? Ara mateix, jo crec que res. Ara mateix jo crec que res. I quan hem aprofundit en aquesta qüestió... No, Am. Fotis, que has portat un Home, conill, Helena, per favor. Està una cosa, a veure... Helena, està fatal. Si hem d'il·lustrar el tema, l'il·lustrem. Aquí el tenim. Posa-la aquí. A veure, li enviaràs a Miquel. Li enviarem a Miquel Iceta. Sí, bueno, sí. Doncs hi ha hagut un moment... És que m'he quedat de pasta boniata. A veure, què? El conill en qüestió, quan li he dit, escolti, pot ser una proposta de solució, perquè una de les coses que amoïna a Miquel Iceta, pel que he deduït aquest matí, és no pot ser que nosaltres investim Rajoy president que s'ha negat al diàleg amb Catalunya de manera sistemàtica. És veritat que el PSOE i el PSC, el PSOE en mans de Pedro Sánchez, encara va acordar amb Albert Rivera que en cap cas hi hauria un referèndum d'autodeterminació. Firmat Pedro Sánchez. Mm-hmm. Això ha passat. Però ell diu, una reforma de la Constitució és inevitable, això no seria el conill. Perquè aquest conill, ell creu, ja no es pot evitar, perquè si no això no se soluciona. Per tant, això no seria suficient. Què seria suficient pel PSC per abstenir-se? Ell de moment no ho veu. Jo no crec que es belluguin del no. Ara bé, és veritat que ell deia jo no em nego a anar-hi en el Comitè Federal perquè no t'ho perdis. Hi ha hagut un moment divertit de l'entrevista, que avui, per cert, Miquel Iceta estava una mica menys accelerat, i jo també, perquè la seva mare ens ha renyat, que ho sàpiga. Per què us renya? Què ho dius ara? Per què us renya la seva mare? Perquè segur que no s'enfadarà, Miquel, si... No, ara... Miquel Iceta, si us dic això. Diu que sa mare li ha dit que sempre que estem ell i jo, sí, que l'un per l'altre anem... Més accelerats. Ah, no. I té raó. Hi ha gent que a mi m'accelera i hi ha gent que me'n ralenteja la vida, això ens passa a tots. No? Bueno, és igual. La qüestió és que Miquel Iceta deia... Nosaltres hi anirem al Comitè Federal. Juan Cornejo, que és el segon de Susana Díaz, que és la primera vegada que els socialistes andalusos han sortit i han dit escolta, ens hem d'abstenir, va dir clarament els qui no estiguin disposats a abstenir-se que no vinguin al Comitè Federal. I que tinguin clar que si no voten com decidim al Comitè Federal han de lliurar l'acte de diputat. Clar, jo li he preguntat a ell això, perquè això té conseqüències. Clar. I evidentment aquesta passaria per ser no una crisi rotunda en les relacions de PSC-PSOE. Jo crec que aquí estem davant d'un escenari en què a Miquel Iceta i la resta de companys del PSC i diputades, suposo que la majoria, intentaran convèncer juntament amb Francina Armengol i els socialistes sí. illencs, juntament els amb una bascos. Part dels socialistes valencians, una part, els bascos, Pedro Sánchez. Vull dir, a veure, això no és homogeni. Hi ha molta gent que està discutint aquesta abstenció. Perquè l'argument de Susana Díaz és
Ara no és el moment de pensar en el partit, sinó en Espanya. I Miquel Iceta deia precisament aquest matí, precisament perquè jo penso en Espanya, crec que hem de votar que no. I suposo que també la militància, perquè al final el CEO, no sé si has vist els resultats del Centre d'Estudis d'Opinió... Déu-n'hi-do. Que en aquests moments... Mira, aquí tens el gràfic. Doncs, evidentment, Junts pel Sí perd 8 punts en aquest esquema, Ciutadans, clatellada monumental, passa de 17,9 a 6,4, però alerta amb el PSC, que passa del 12,7 al 7,8. Quan ja venia d'uns resultats nefastos. Per això et dic que aquí, pràcticament, evidentment quedaria per sota de Catalunya Sí que es Pot, que millora una mica, però no et pensis tant. El Partit Popular, patacada també, perquè passaria pràcticament a la residualització, i la CUP també té una castanya considerable, segons el CEO, no? Però és evident que aquests resultats del PSC l'amoïnen. I aleshores, clar, Miquel Iceta diu, no, nosaltres no renunciem al nostre espai polític i no farem segons quines renúncies per aquesta investidura de Mariano Rajoy. Malgrat que avui, que per cert s'ha fixat ja la data d'aquest comitè federal, que serà el pròxim dia 23, diumenge, malgrat que avui... No, és que no pot ser més tard, Helena. Hi ha un calendari que està partant aquí. És que el 24 el rei els començarà a cridar a capítol, ràpidament. Ràpid, perquè això s'ha de... I dirà, a veure, com ho tenim? Vols dir que Mariano Rajoy ja està fent govern, no? Que volen accelerar fins i tot... El que durarà la investidura. Tu saps que la investidura pot ser en dos trams. Un dia de cada dia, a la tarda, discurs, i a l'endemà tots els altres partits repliquen, i llavors es fa una primera votació. A l'hora que s'acaba aquella primera votació, va l'altra. Doncs sembla que ho volen concentrar tot en un dia per anar passant via. Per feina, per feina. I que no els hi ha... Escoltem el que t'ha dit en aquest cas Miquel Iceta sobre aquesta possible abstenció. Lliurarà l'acte de diputat, com demana Juan Cornejo, el segon dels socialistes andalusos, si manté el no? Jo? Lliurarà l'acte de diputat? Però, escolti'm, si vaig tenir 523.000 vots a Catalunya en unes eleccions al Parlament, jo lliurarà l'acte? No. Jo crec que en una investidura un partit ha de tenir una posició política, la que sigui. Ara, també és veritat que la pot establir de forma molt... Si ara no hi ha més remei, diuen... que investir Rajoy, doncs potser amb 12 abstencions ja fan, no? Però això és una decisió que han de prendre els que es volen abstenir. Jo vull votar que no, perquè crec que la continuïtat de Rajoy és molt dolenta per a Espanya. Clar, ell amb això és molt contundent. Diu, si el Comitè Federal va dir clarament que nosaltres votaríem que no, i ara consideren uns quants que s'han d'abstenir perquè Rajoy sigui president, que ho facin els quants, los cuantos, 11, que necessiten això... però que no ens demanin a nosaltres que anem contra el compromís que tenim amb els electors, perquè no oblidem que l'elector que ha votat PSC no ha votat per fer president Rajoy. I aleshores... Ningú del PSOE. Quan hem votat també, quan hem parlat també del lideratge del PSOE futur, ell també ha dit de manera clara que en aquests moments en què hi havia una debilitat del partit terrible, no?, i que Javier Fernández, que és el president d'Astúries, que és el president de la gestora del PSOE en aquests moments, ha vingut a dir, home, estem en una situació d'un impàs terrible, i que ell continuaria donant suport a Pedro Sánchez, tot i que, admès, que s'havia convertit en un símbol, ha dit, i que els símbols costen d'administrar... Ai, quan algú es converteix en símbol... Com dient que... D'aquí, a estàtua decapitada... Va poc. I va un pas. Escoltem el que ha explicat en les últimes hores Javier Fernández. Existe una insoportable tensión, y hablo de tensión política y también de tensión social entre Cataluña y el resto de España. Y ese es el panorama que tenemos al margen de un contexto político con unos adversarios, fundamentalmente con nuestro adversario natural. Hablar de que hay alternativa es solamente la hoja de parra para ocultar que lo que hay es una disyuntiva. Lo que hay es una elección entre la abstención o las elecciones. Y debemos hacerlo sabiendo que estamos en el territorio del mal menor, que ninguna de las soluciones es buena. Hacerlo considerando que los ciudadanos no quieren elecciones y que van a señalar aquella fuerza política que entienden que genera el bloqueo. Els ciutadans no van a eleccions, diu. Escolta, però és que això és molt interpretar, eh? Quan diu els ciutadans no volen eleccions i acusaran amb el dit la formació que bloquegi,
Escolti, els ciutadans de les urnes han triat el que han triat i els programes electorals que han triat. I pocs ciutadans del PSOE deuen haver triat abstenir-se per donar un govern. Aquí hi ha molta molt discurs, diguéssim. Ja veurem si el comitè federal s'acabarà demanant això, hegemonia de vot o no als diferents partits. La qüestió és on quedarà el PSOE després d'això. A part de què es voti, perquè si s'investeix Mariano Rajoy president, d'alguna manera seran, entre cometes, còmplices del que faci aquest govern si volen mantenir un mínim d'estabilitat durant un o dos anys. Però t'he de dir que vaig entrevistar a José Manuel García Margallo, el ministre d'Exteriors en funcions, l'altre dia, fa una setmana, i li vaig preguntar, hi haurà govern? I m'ha dit, sí. Però és que no va... Però, tipus, que no es va tan... No es va tan sant, sí. Així com, quan li vaig preguntar, vostè formarà part del nou govern? Perquè aquesta és... Resposta superdivertida. Atenció. Si jo fos Mariano Rajoy, o si formo part de l'executiu futur de Mariano Rajoy, que sembla que això avança, no? Acabant l'executiu, sí, que jo vaig estar, no lo sé, com avança. Digui-m'ho, perquè vostè hi serà? Ah, no, sabe Dios. Mire, o sabe Dios. Sabe, mira, això havia que lo sabe usted. No. I Dios, quizá, però... Dios y Rajoy. Había un libro de Leopoldo Calvo Sotelo que él decía, me acuso de haber presumido de haber entendido a Pío Cabanillas. Yo jamás me acusaré de haber entendido, haber dicho que entiendo a Mariano Rajoy. Es muy difícil de entender y está en sus competencias y él hará el ejecutivo que considere oportuno. Bé, va ser una entrevista molt divertida, tot i que, malgrat la teva estratègia, no vas aconseguir que ell sortís del guió. Divertidíssim sentir-lo dir que no entén a Rajoy, però són amics de petits. Que si no l'entén ell... Atenció, que si no l'entén ell, ja no sé qui l'entén. En qualsevol cas, no té clar que ell hagi de ser part d'aquest govern. Per tant, tot el que va dir, ho va dir García Margallo, que molta gent que està molt propera a l'entorn Rajoy, Soraias, etc., diuen que és això que en diuen, que a mi no m'agrada gens l'expressió, vers lliure, perquè vers té un punt poètic que no acabo d'associar en aquesta mena de declaracions. Però bé, van parlar, evidentment, d'altres qüestions, del cas Gürtel, de la corrupció, etc., i fintava tot el rato. I una de les coses que tampoc vaig aconseguir és... No surten del guió en el sentit de dir, Catalunya, quina és la solució? Bueno, reconèixer que és una nació cultural. I canvi de sistema de finançament, home, només faltaria, des de l'1 de gener del 2014, que l'haurien d'haver aplicat i que pivotaria, bàsicament, en repartir una mica millor els impostos, però res de concert econòmic. I, per tant, blindar llengua i cultura, que sempre estem al cap del carrer. Per tant, una addenda a la Constitució i passa que t'he vist. Perquè, en el fons, segurament la proposta pivotarà sobre això, i poca cosa més. Per fer-ho ràpid i exprés. Ja. I ara que parlaves de corrupció, aquesta setmana hem tingut l'home del cas Gürtel. Jo crec que és el gran padrí d'aquesta investidura. Francisco Correa, padrí indesitjat, Escolta, que ha coincidit en el temps una cosa i l'altra. Que diu que avui tens en Genís Cinca fent un perfil. Sí, senyora, avui... Oh, que bé. El bo i millor de Francisco Correa. No. Que és molt, perquè aquest home té una llarga trajectòria. Com vosaltres sabeu, no tothom tenia aquella targeta. Falta de la targeta, ara demanem targetes. No tens targeta per entrar, no? Per entrar a Gènova. Com si anéssim amb un teletac ràpid per aquell pàrquing. No, de forma que avui no... Garzón em deies que... Els maletins no es veuen. A Garzón em deies que l'estic sentint aquests dies i m'agafa urticària, saps? Uh-huh. Perquè és tal la desfachatez, per entendre'ns, no? En la manera com ell, de manera desacomplexada... Ha sigut molt forta, la declaració. Parla de com funciona la corrupció, com funcionava. Venia un empresario, nos daba la licitación, a ver si podemos conseguir que esta obra sea para nosotros, y yo se la pasaba a Luis Bárcenas, Luis Bárcenas la gestionaba con el correspondiente ministerio, y si conseguíamos la adjudicación, el empresario entregaba un porcentaje, del 2 o 3%, y luego yo se lo llevaba a Gènova. I això anava pim-pam, pim-pam. Ho ha explicat tan clar. Molt clar. Aleshores, a mi em va sorprendre molt, i avui també ho parlàvem amb Garzón, les declaracions de Soraya Sáenz de Santa María i Dolores de Cospedal, saps? Perquè això va passar fa molts anys. Escolti, no... O sigui, no, va passar fa 4 dies, primera cosa, va passar fa 4 dies. Segona cosa, s'està jutjant ara perquè fa 4 dies precisament que aquesta gent tenia els comptes fora. I segon, Mariano Rajoy estava assegut en aquell govern, José María Aznar, i Cristóbal Montoro també. Cap de campanya en aquella època, efectivament. Ara tothom diu, escolta, això és el passat. El passat no, quan no s'han assumit responsabilitats, això és el present, i el present s'ha d'afrontar. Però elles potser seran ministres,
Però aquesta motxilla la porta a sobre. Lo que le voy a decir es algo muy sencillo, que hoy se están juzgando acontecimientos que ocurrieron hace muchos años y que todos, pero especialmente todos los que militamos en el Partido Popular, lo que queremos es que se diriman de una vez por todas las responsabilidades penales. Bé, doncs això és el que deia Maria Dolors de Cospedal. Penals, però polítiques ja veurem quines. Perquè, com bé sap, i segur que ho recorden els espectadors del divendres, Baltasar Garzón va ser el jutge instructor del cas Gürtel. I aleshores ell, en un moment donat de la instrucció, va decidir, ell diu, d'acord amb els fiscals, etc., que s'havien d'intervenir els telèfons de les comunicacions entre Correa i la resta que estaven a dins de la presó i els seus advocats, que estaven fora, lògicament. Perquè ell considerava que havia continuat la trama delictiva malgrat ser la presó. Ole tu. Aleshores, van decidir que aquestes escoltes s'havien de fer. Amb la llei d'enjudiciament criminal d'aquell moment, això no era possible. És a dir, tu no podies interceptar aquestes converses amb l'advocat, per no comprometre la relació professional entre la persona, en aquest cas, encausada encara, ara en diríem investigada, i el seu advocat. Però ell, i alguns advocats estan encausats, no el de Correa, però alguns advocats estan encausats, ell va considerar que era necessari. Per això el van inhabilitar. El van inhabilitar per això, ell creu que d'alguna manera van anar a per ell, i continua defensant que aquelles proves per ell són lícites, en qualsevol cas, ell ja no és jutge, 25 anys després, ell ja no és jutge, però ell, jo li he preguntat per dir al senyor X, te'n recordes el senyor X del GAL? Que encara ara tant en tant surt. Sí, que ha sortit últimament. I li he preguntat, vostè va poder comprovar que el senyor Felipe González era l'X del GAL? I m'ha dit, no, això no ho vaig poder saber. Però algunes X del cas Gürtel s'han pogut esbrinar i d'altres ell creu, mira. X significa la incògnita, lo que hay que despejar en una ecuación. Ese es el sentido que yo le di. Y aquí hay algunas que ya están despejadas. Francisco Correa está despejado, ¿no? Como uno de los presuntos todavía máximos responsables. Luis Bárcenas también está despejado. Hay máximos responsables políticos con responsabilidad política, que no penal, puesto que no están en un proceso penal, que son los responsables máximos de la época del Partido Popular, en la que estaba pues José María Aznar, estaba Mariano Rajoy. Estas actividades no acontecían ni en la acera de enfrente, ni cinco edificios más allá, sino por lo que se está contando, aparece en la causa y ahora se está diciendo en el juicio, en la propia sede central. Ara, t'he de dir que admetre errors en la seva carrera judicial, difícil, perquè ha sortit el cas Egin, tu recordes que Baltasar Garzón és instructor d'un munt de casos relacionats amb l'entorn d'ETA, un dels quals va ser el tancament d'Egin, que després el Tribunal Suprem va anul·lar aquell tancament i va dir que no s'havia d'haver, que va ser il·lícit, que no s'havia d'haver tancat. Aquest va ser un cas pel qual el director d'Egin va estar tancat a la presó 7 anys i mig. I després va haver-hi el cas de l'Operació Barcelona, Jocs del 92, una seixantena detinguts, hi va haver denúncies de tortures, avui ens trucaven i a les xarxes n'anàvem plens. Jo li he dit, escolti, el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg va condemnar Espanya per no haver investigat aquelles tortures. I ell, fiu, diu, no hi va haver tortures, va condemnar l'Estat per no haver-les investigat, no admetia que hi pogués haver hagut tortures mentre ell era el responsable d'aquell cas. Costa molt que un jutge admeti un error d'autocrítica. Després ha sortit de seguir amb el protocol de tortures que ell va tirar endavant. Costa. Escolta una cosa, li has preguntat per la parcialitat de la justícia, del Tribunal Constitucional. Aquí sí que s'ha despatxat, Li he dit, a vostè li sembla bé que un Tribunal Constitucional estigui en mans d'algú que té carnet del Partit Popular i l'ha tingut? En cuanto a la independencia del Poder Judicial, yo creo y he dicho en más de una ocasión que en España existen todos los mecanismos necesarios para que los jueces seamos independientes. Y aquel que no lo sea es porque no quiere serlo. Y lo que ocurre también es que el Consejo General del Poder Judicial en muchas ocasiones no ha estado a la altura para defender la independencia de los jueces. Y
un tribunal constitucional que lo preside alguien que ha sido militante del partido en el gobierno es fiable para el ciudadano? Para mí no. Hay un alto grado, muy alto grado de politización en el Tribunal Constitucional que debería de desaparecer y debería de no ser cuestionable. Realment... Per a mi no. No, per a... més clar l'aigua, eh? Més clar l'aigua. La sensació també de... que ara pot dir molt obertament o molt més obertament el que pensa en relació amb moltes coses. Amb moltes coses. Ganes de llegir les seves memòries, eh? Aquí hi ha 1.000 pàgines. Sí. Val. Sí. De casos controvertits, que n'hi ha, perquè després hi ha hagut sentències del Tribunal Suprem, que ell mateix durant l'entrevista s'ha carregat bastant, diguéssim, el Tribunal Suprem, perquè és el que l'ha tostat amb un munt de temes. Dedica poques pàgines. Ja. Perquè et situïs de les 1.000 pàgines a la qüestió de Terra Lliure, que aquí, evidentment, va ser un tema molt conflictiu i molt protestat, i ell va ser molt enfilat en parla? Per això. En parla una pàgina. Caram. La pàgina, crec que és, estic parlant de memòria, 252-253. Molt... És a dir, que podem anar directament a la cosa. Per tant, home, són les memòries extenses. Evidentment, la memòria a vegades juga males passades. Bé, escolta, ja per anar acabant, vols parlar de la victòria de Marc Márquez en aquest Mundial de Motos de MotoGP. Home, tot el dia, i mira, i més ara, amb aquesta victòria inesperada. Ja saps que jo sóc fan de Márquez i de Cervera, per la qual cosa m'agafa per partida doble. I eres a Cervera. I dissabte hi era, perquè van fer un acte sobre la dona rural, en l'àmbit rural, i vaig anar a compartir-ho amb Fabià Moedano i amb tota gent que estava. I la veritat és que vaig estar passejant per Cervera una estona... I va ser la bogeria total. I no. El que hi havia és els balcons, lògicament, amb les banderes del 93 per animar-lo. Però jo crec que ningú s'esperava, Cervera, que tindríem el campionat a la butxaca, no? I ara, el 19 de novembre, gran estan preparant... Una festa brutal. Per acabar el Mundial. Però el que m'agrada del títol d'aquest any del Marc Márquez és que d'alguna manera ha demostrat, només amb 23 anys, aquests nanos pateixen una pressió brutal, igual que els futbolistes, igual que la gent que està a aquest nivell, no? I ha sabut corregir un munt de coses. Per exemple, em deien els que hi entenen, el Damià Aguilar i la gent que hi entén de motos, perquè jo no hi entenc un borrall. La moto no li anava. Jo, quan el vaig entrevistar a principis del campionat, ell era conscient que la moto no li anava, no? I em deia... paciència, perquè ara arribarà. I dic, oh, però què arribarà? Ell estava pendent d'alguna cosa que havia de millorar el rendiment de la moto. I ell ha tingut paciència amb la moto, i ha parlat i ha dialogat amb la moto. L'ha fet seva, malgrat no ser la millor del campionat, aquesta moto. I, a més, no ha arriscat quan no havia d'arriscar per puntuar. Ha puntuat a tots els grans premis fins que ha aconseguit el campionat. No ha caigut. Ha sabut, saps? Sí. Perquè abans era gas a fondo i... Passi el que passi, m'arrisco el que sigui, no? I ara ha sabut treure profit. Clar, la cursa, quan va veure que li havia caigut... Caien tots! Que li havia caigut el Rossi, quan ja li va caure el Lorenzo, que era molt inesperat, i sap molt greu per Lorenzo, però realment va dir, ostres, el cop de sort, no? Aquella cosa que fa quan traspassa... Sí, que és espectacular, aquella cosa que fa, no? Però estic contenta per ell, perquè té 23 anys i... Ja s'ha de gestionar molt bé, no?, els seus mèrits, els seus triomfs, el moment que estava vivint en aquest cap de setmana concret. I com que és d'un entorn molt humil, perquè la Segarra és una comarca molt supervivent, saps?, no crec que s'espatlli. Que bé. Molt bé. Escolta, doncs aquí estarem per explicar també aquest homenatge a Marc Márquez. Molt bé. I la setmana que ve, quan ens veiem, això serà dimarts... Encara no hi haurà investidura, perquè el rei estarà fent la ronda encara, no? Sí, quan estiguem aquí tu i jo... A veure, estarà conversant. Estarà rondant. I a veure què passarà la setmana entrant de cara a l'abstenció o no. Molt bé, Mònica. Posa't el barret, aquest, sisplau. Tornem a posar el cuir. No, posa't el tu, el barret. No, el posem aquí i el guardem per la setmana entrant. Gràcies, Mònica, que vagi molt bé. I nosaltres seguim amb moltes més coses. Marta, Fera, endavant. Doncs bona tarda, Helena, bona tarda a tothom. Tenim aquí el piano del mestre Pardo a punt, en clau de Pardo, com cada setmana. Avui assistirem a classe, eh? Sí, avui assistirem a classe i descobrirem per què l'escala musical té 7 notes. Do, re, mi, fa, sol, la... Sí, do. Per què en té 7? Per què no en té 12? Per què no en té 10? Per què no en té 5? Potser perquè el 7 porta bona sort. Ens ho aclarirà el mestre Pardo avui a la seva secció. De la mateixa manera que el Pardo, potser, quan entres a casa seva, a part d'haver d'apartar el piano per entrar, i té una col·lecció de CDs allà posada, com aquest que tenim aquí avui. Aquest CD té una particularitat.
costa una mica d'obrir, com tots els CDs. Tu t'ha passat mai allò que acabes... Sí, perquè a vegades hi ha una coseta per activar, però no hi ha manera que surti. Doncs avui, tots dos plegats amb l'Helena, farem un tutorial de coses difícils d'obrir, com els CDs, o, per exemple, si un dia vas a comprar unes tisores a tallar, que resulta que van amb aquell blister de plàstic, que és pràcticament impossible d'obrir, com ho fas si no tens tisores, perquè justament n'acabes de comprar? O aquelles llaunes que es diuen obra fàcil. Doncs això ho descobrirem a la nostra secció de tutorial, al mateix temps que, ja que tinc aquest disco dels gossos, que es diu Zenit, avui veurem els gossos que acaben de treure aquest disc al mercat, és un disc molt recent, i que ens interpretaran una cançó del seu nou disc. Si endevines, titulant-se el disc Zenit, quina cançó ens interpretaran? Zenit, potser? Doncs efectivament, això serà cap al final del nostre programa d'avui. I ara imagineu-vos viure un dia a tocar de l'àrea metropolitana, però sense electricitat, sense aigua calenta, com vivia la gent del camp o de la muntanya ara fa 100 anys. Mireu. Pues tot el vida. De petit. Que es ve des que vaig néixer. M'agrada molt ser. Ara anar amb altres festes, no. Soc nascuda a Montseny, soc batejada a Montseny, som feu la comunió a Montseny i soc casada a Montseny. Som antics nosaltres per aquí dalt. Tots fem la feina molt manual i... I, bueno, mira. Avui, al Montseny, coneixerem amb l'Espartac autèntica gent de masia, gent que viu enmig del bosc, sense electricitat, amb molt poc contacte amb la resta del món. El fotògraf Mariano Pagès els ha retratat en el seu context rural habitual i avui el que farem és fer-los sortir de la masia. No podries viure sense llum. No, sense llum, ni aigua i gairebé ningú dels que ens està mirant. Doncs els farem sortir de la seva masia, baixar al poble i parlar amb l'Espartac. Per cert, ahir ho vam anunciar, aquest dijous tenim classe també, classe d'economia, amb el nostre economista de capçalera, el Xavier Salamartí, que ens visitarà aquí. Però ara el que volem fer és rascar una mica més per saber què hi ha darrere de Francisco Correa. Aquest sí que en sap d'economia, eh? Aquest en sap d'economia. El presumpte cervell de la trama Gürtel, doncs, que ha estat declarant aquests dies a l'Audiència Nacional. Ja estem aquí preparats amb el Genís Cinca. Moltes ganes d'aprofundir en aquest personatge que durant 3 dies de declaració ens ha mantingut allò agafats a la cadira, ja tret unes perquè Déu-n'hi duret. Jo no entenc, sincerament, com pot ser que el cinema espanyol s'hagi deixat perdre aquest home? Aquest home que és, veritat, que és una darrere l'altra. Té pel·lícula. De moment té perfil de Genís Cinca. A veure, l'home clau de la trama Gürtel, Francisco Correa. Sí. Per on comencem? Començar pel començament, em deies, què sabem del Francisco Correa? Bé, sabem que no sabíem res de qui era al començament. Per tant, estem tibant un fil d'una xarxa d'una sèrie de personatges que ens eren desconeguts, però que realment hi són. I són, i de quina manera? A través del que després veurem amb els sobres, amb les trames, amb els interessos... És absolutament fascinant i fabulós en tal com ens sorprèn. El 6 de febrer del 2009, fem una mica d'història, el jutge Baltasar Garzón... Que ara ho comentàvem amb la Mònica, efectivament. Exacte, que és ell va obrir la investigació per la suposada trama de corrupció del PP de Madrid i la Comunitat Valenciana, així com la xarxa s'estenia per la Costa del Sol. Baltasar Garzón tots el coneixem. Tots hem sabut noms coneguts d'aquesta trama. El que no coneixem són aquests noms anònims encapçalats per en Francisco Correa. Qui era en Francisco Correa? Bé, va ser detingut a la casa de Sotogrande, a Cádiz, una casassa tremenda que ella s'havia fet fer allà, i comença el gran ball de xifres i de noms que ens ha deixat a tots amb la boca absolutament oberta, perquè en Francisco Correa, i les declaracions seves d'aquests dies són autèntiques perles per un futur cineasta, per fer una pel·lícula, perquè forma part del sistema. Ell addueix que realment feia el que li semblava que havia de fer i, per tant, les seves declaracions són una absoluta sorpresa l'una darrere de l'altra. I, a més, diu que no hi ha un Correa, hi ha molts Correas. Vull dir que ell és un més. Molt ben dit. Això està molt bé. Arribarem aquí. Jo, perquè és veritat, és veritat. Per cert, tinc una cosa, arribem aquí. Oi, què tinc aquí? Un sobre. Un sobre. Oh, un sobre. A tu no t'ha arribat aquest sobre. No, a mi tampoc. M'aniria molt bé. Un sobre per tu. Aquest gest que acabem de fer és important per entendre tot això.
És un gest, és un simple gest... Està ple, t'hi he posat ple, eh? Sí, sí, t'hi he posat ple. Calorot. Bé, per exemple, noms anònims que no coneixíem, com l'alcalde de Boadilla del Monte. Qui era aquest senyor? O el conseller de Deportes de la Comunitat de Madrid, Alberto López Viejo. Aquest ens començava a sonar. L'exalcalde de Majadahonda, Guillermo Ortega. I aquí comença una llista de noms que, en principi, és aquest. En principi, no ens sonàvem de res fins que arriba en Francisco Camps, president de la Comunitat Valenciana. A partir d'aquí, ja relacionat directament amb la trama Gürtel, comencen a sortir tota aquella sèrie de noms i la gent a preguntar-se, però qui és el Francisco Correa? I com és que ha pogut passar tot això al darrere d'un personatge tan desconegut? Bé, un empresari espanyol, al qual li deien Don Vito. Ell ha negat que li diguessin Don Vito perquè ha dit, això em fa molta gràcia, que ell no té pinta de mafiós. No. Ell ho ha dit. Però, esclar, si jo repto els espectadors a que realment se'l mirin bé i decideixin si la pinta que té és de mafiós o no. En qualsevol cas, la pinta que tingui... Mireu com el senyor... està assegut, mireu-lo. El senyor Correa té molta gràcia, aquesta imatge. Sí. Ja, sí. És un plan. Ell no entén, perquè li diuen Don Vito, i ell no que entén. A més ell no li constava tampoc que estigués tot el dia la gent anomenant-lo així. En alemany, Gürt significa corretja. La qual cosa, aquí, per aquesta futura pel·lícula, tot té un significat bastant, vaja, més... Estàs lligant l'argument ja, eh? Estic lligant l'argument. Sí, ho veig. Corretja realment està molt ben triat, el fet que sigui Correa, sembla fet per més enllà, això, eh? Perquè realment és la corretja que lliga tota aquesta trama, que en realitat comença el 1955 amb el naixement d'en Francisco Correa a Casablanca, al Marroc. Ah, ell és de... És de pel·lícula, això. De Marroc. Ell va néixer al Marroc. Ah, no? Els pares treballaven allà i quan ell té 13 anys, als anys 60, es traslladen a Madrid i allà és on ell comença a fer, sobretot és una dada biogràfica important, a fer de grum en un hotel. Allò que en castellà se'n diu botones, feia de botones. És important per ell haver estat a Casablanca perquè domina el francès perfectament. I això va fer que la seva relació amb els turistes fos molt bona i especial, molt, àgil, molt fluida, perquè el domini del francès li donava aquesta agilitat. A més, si havia sigut grum, també tenia allò accés fàcil als cotxes grans que poden arribar en un moment donat a l'hotel. Això li agrada especialment. Ja molt bé. Pren nota per futurs regals que hi ha. Li agrada especialment. Oh, que m'està tremolant. Ui, tinc una altra sobre per tu. Caram. Tinc una altra sobre per tu. Allò que tu i jo sabem. Sí? Allò. Allò. Val? Es va casar amb la Maria Antònia Puerto Guzmán, amb una senyora amb la qual va tenir un fill, amb una història força desgraciada, perquè aquest nen als 13 anys va morir de fibrosi quística, patia d'aquesta malaltia, i quan va saltar la trama el 2009, ella va declarar que realment els havia... Estan plens, eh? Sí. Ella els havia abandonat i que, per tant, es havia desentès aquesta història. Bé, això no tindria importància en una altra biografia, perquè aquestes històries se succeeixen, diguem-ne, que de manera bastant usual, però en el cas d'en Correa es va saber que aleshores s'entenia amb la Carmen Rodríguez Quijano, que era la cap de gabinet d'aquell alcalde que hem dit, de Majadahonda, amb la qual es va casar l'any 97, l'any següent d'haver deixat a la seva dona. Bé, amb aquesta senyora va tenir una filla. Tot això ho lligarem, perquè aquestes dates, aquest any, el 97, és importantíssim en la seva biografia, perquè és justament el moment en què entra en contacte amb el PP i on les seves empreses comencen a prendre un cert volum important de negoci. Yeah. La influència econòmica d'en Correa al PP arriba al seu zènit, és important recordar-ho, en l'època dels governs de José María Aznar. Que, segons ha explicat el judici... Sí, senyora. Solo nos mirábamos. Yo le miraba, él me miraba. I bastant intensament, perquè en Correa va estar al casament del gendre de l'Aznar, Alejandro Agag. Per tant, se'l va mirar una bona estona, perquè aquest senyor corria per allà. És que eren molt amics amb l'Alejandro Agag. Així ho explicava ell, no? Va ser testimoni de boda. Va ser testimoni de boda. Van famoses imatges aquelles, les de la llanxa, sí, senyora, on se'ls van enxampar amb les seves senyores respectives. Sí. I es va quedar demostrat que eren molt amics. Molt amics. Tan amics que és fàcil connectar una certs, vaja, tot el que succeïa, perquè en Correa, l'agència tributària, descobreix que en aquells anys comença a establir una autèntica xarxa de pagaments, suborns, evasió d'impostos i evitant sempre el control fiscal. Per tant, amb una habilitat extrema, no sé si parlar en francès amb què parlava, però realment aconseguia moure tota una quantitat de calés molt important. Tot això arriba i esquitxa
a una de les seves empreses més importants, que és la Special Events, per la qual organitza molts esdeveniments al voltant del PP. A través de Servimadrid, que és una altra empresa d'en Correa, s'esquitxa la comunitat de Madrid de l'Esperanza Aguirre, dirigida per l'Esperanza Aguirre, aleshores, i, per tant, una de les seves filials, a València, l'Orange Market, tot això t'ho has d'imaginar com una trama... Sí, estic prenent nota. Ell no... Estàs prenent nota? Sí, estic prenent nota. Ja ho veig. Perquè mai se sap, vull dir que potser algun dia d'aquests hem de parlar d'una d'aquestes empreses... L'Orange Market, sí, és interessant aquest quadre genealògic de les empreses, perquè l'Orange Market estava dirigida per l'Álvaro Pérez, que és amic íntim del president del PP valencià. Tot això, ho veus com comença a quadrar? Això és una tela d'aranya, una taranyina. Assessor extern de José María Aznar durant els seus anys de govern. Veus com tot plegat aquesta taranyina? Això es miraven, és que a veure una cosa, si tu tens un amic que és íntim de l'altre i a més tu ets íntim del fill, el mínim que pots fer quan et trobes amb aquest senyor que a més resulta que és el president del govern d'Espanya és mirar-lo. Clar, fixament als ulls. Fixament als ulls i tot queda... Entès. M'he recordat que... Que encara tens un altre sobre. Ui, me'n queda molts, encara tinc un altre sobre. Mira bé, per allò. I tant, sí, perquè mira, havia de fer una festa infantil, necessitava uns pallassos. Mira, aquí no em pots comptar molt de pallassos. Que en aquest cas tu no me'ls envies, com feia Francisco Correa, però ja me'ls podré finançar. Molt bé, ara parlarem d'això. Molt bé, sí. A més, aquí comencen ja, a la gent ja li comença a sonar tot aquest marasme de noms, perquè s'hi veuen implicats el famós eurodiputat del PP, Gerardo Galeote, i el senador i també tresorer del Partit Popular, el Luis Bárcenas, conegudíssim, evidentment, carn i ungla amb en Correa en tota aquesta trama. Aquí hi ha una sèrie de detalls econòmics que són interessants de destacar. Per exemple, que Galeote i Bárcenas van poder rebre d'en Correa, fixa-t'hi, 1.353.000 euros. Molt més del que t'he pogut passar amb un sobre aquí. Totes aquelles llibretes que tenia Bárcenas, doncs allà... Exactament, i 652.000. Això és difícil de passar, aparentment, però s'ha fet. S'ha fet amb aquest gest que hem realitzat. I s'ha reconegut. I s'ha reconegut, que és on anem ara, que és el més espectacular d'aquesta història. Que esclata quan el sastre d'en Francisco Camps diu, no, esclar, jo amb aquest senyor li vaig fer uns vestits, però no els va pagar en Camps. Ah, perfecte, tot queda... Els va pagar el Pablo Crespo, que és un militant del PP, administrador únic de Special Events, aquesta que t'has emportat primer de tot. Pablo Crespo, que aquí ha dit Correa, perquè hi va sortir el famós PAC, i van començar a dir, serà Francisco Álvarez Cascos? I ell va dir, no, PAC, Pablo Crespo. Sí, senyora. Molt bé. Va lligant, fins que el 2009 el jutge Garzón, esparverat davant de tot això que veia, que jo imagino que quan aixeques la tapa, mires a dintre i dius, mare de Déu, senyor, aquí hi ha un cuit més que un conill del que heu vist davant, hi ha de tot aquí. Perquè just quan ingressa el 2009 a la presó de Soto del Real, passa una cosa interessantíssima en aquest cas, que és que ell fa una declaració, ell comença a patir una desmillora del seu aspecte físic important, s'aprima molt, diu que està deprimit i, sobretot, diu una frase sensacional que diu «¿Qué hago yo aquí entre delincuentes? Yo no soy un delincuente». A mi això m'ha deixat fascinat. Ell, realment, a dintre d'aquest sistema de sobres i d'amiguisme, tot aquest xou que hem anat descrivint, no se sent culpable. Jo sóc un delinqüent? Per què m'han posat a la presó, a mi? Com pot ser, diu, si hi ha tants Correas, si tothom copiava l'examen? Era la primera d'una colla de perles que aquests dies ha anat deixant anar, com, per exemple, que Gènova era casa meva. Era la meva altra casa, de fet, ha dit. Saben tantes hores. El PP s'han quedat absolutament atabalats. Han hagut de sortir, com deia abans la Mònica, dient que això era del passat. Exacte. Forma part de la història. Una altra frase, una altra perla, la tercera, la relació directa amb tots aquests polítics només l'he tingut jo. Era realment, o sigui, en aquell casament, per exemple, allà, home, tu saps que en un casament s'aprofita per fer relacions, o com estàs, com va, aquí s'hi va fer molta feina, en moltes d'aquestes cites socials. Quedava con ellos i les dava el sobre. Això ho ha dit aquest senyor, eh? En Correa ho ha dit. Bé, vols una altra perla? Sí. Una que és absolutament fantàstica. Per mi, la segona millor, la primera ja la veurem al final, que és la del cotxe. Que és la del cotxe al senyor Jesús Sepúlveda, que és l'exalcalde de Pozuelo de Alarcón, i exmarit, atenció, de la ministra de Sanitat... Ana Mato. Ana Mato. Escoltem el que deia Correa.
Pero mire usted, es que yo estoy cansado de hacer regalos a las grandes empresas que me dan mucho negocio. Pero ¿cómo no voy a hacer regalo a un señor que me está dando un volumen de negocio importante? Es que eso es práctica habitual. Y a partir de ahí iniciamos una muy buena relación con el señor Sepúlveda, con Luis Bárcenas. Y sí, ahí hubo, con Jesús Sepúlveda pues tuve atenciones. Tuvimos unas atenciones. Pues le regalé un coche. És fantàstic. És fantàstic. Un altre, és fabulós, tres, això, fins a tres. O sigui, l'últim li va finançar. La tensió dramàtica que imposa el jutge, la declaració, ell calla dient què estic dient, però ho diu, realment ho diu. Ara bé, la declaració, la gran perla és la de copiar col·legi. Que és on ell realment destaca el fet de... Tu has copiat mai? Havies copiat mal a col·legi? Jo no, perquè m'hauria posat tan nerviosa, sí? Que m'hauria d'enxampat segur. Jo alguna vegada... Saps, sí? Que no. Vas poder fer? Sí, però no sol. Sí, sí, sí. Sí, sí, jo sí. No, no... Però fixa't... Jo parlava als exàmens, podia parlar amb el del costat, home, això sí. Això és copiar. Sí, però jo considerava que no era copiar. Una mica com el Correa. Escoltem què diu ell, escoltem què diu ell, perquè és molt bo. Jo estava més temps en Gènova que en mi propi despatx. Y no existe solo un Francisco Correa como el que está sentado hoy aquí en este banquillo haciendo ese trabajo. Existen muchos Francisco Correa. Todo el mundo copia los exámenes, a que le cogen los pulsan. Oh, que és bo, això. Bé. Todo el mundo copia los exámenes hasta que les pulsan. Clar, ell què li diu al jutge? Diu, bueno, és que és clar, a mi em van enganxar amb el carret dels gelats. Absolut. A mi em van agafar. Absolutament. És això, i hi ha muchos Correas. Això és el que em preocupa. No, no. N'hi ha molts. M'horroritza pensar en la quantitat de correes que volten pel món. Escolta, Genís, molt bé. Un plaer, com sempre. Fins la propera. Igualment. Que vagi molt bé. I bé, Francisco Correa ha estat aquests darrers dies doncs, al centre de totes les mirades, en el punt de mira tots els focus, de totes les càmeres de fotografia, de televisió. Doncs ara ens traslladem al Montseny per conèixer una autèntica gent de masia, gent que viu igual que ara fa 100 anys, Espartac. Lluny de les càmeres i lluny dels focus, eh? Bona tarda, Helena. El que farem avui jo diria que és apassionant. Quan vam venir a veure aquest espai del Montseny per fer-hi programa, ens vam fixar, sobretot, en aquella masia d'allà, la que veiem allà al fons. Clar, potser hi viu gent que ve a passar el cap de setmana, potser són de Barcelona, potser és una casa que podríem dir que és d'aquelles pijes, oi, fins i tot. Però ens la vam voler imaginar com si fos una masia que hi viu una família des de fa molts i molts anys, de moltes generacions, que no hi ha electricitat, que de vegades no hi ha aigua. Bé, ens vam imaginar aquesta vida. No sabem si en aquella masia justament passa això, però el que sí que sabem és que hi ha moltes masies repartides per aquesta zona del Montseny que sí que viuen d'aquesta manera. Per acabar d'entendre el que farem aquesta tarda, mireu. Pues todo, toda la vida. De petit. Que es ve des que vaig néixer. Sempre per aquí, el Pla de la Calma i per aquí. Interessant, ella és en Daniel de la Cortada, del poble del Brull, a 10 quilòmetres d'aquí, just al Pla de la Calma. És una de les persones que formen part del projecte Retrats del Montseny, Fesomies de la Terra. Precisament en parlarem i en parlarem amb en Mariano Pagès, que és un argentí enamorat del Montseny que fa 14 anys que viu a Catalunya. Avui podrem parlar amb algunes de les persones que, com en Daniel, han format part d'aquest projecte. Han estat un centenar en total, testimonis únics que ens agradarà de conèixer. Són retrats de persones de diferents punts del Montseny. Gent autèntica, de pagès, de tota la vida. Emili i Dolors, bona tarda. Bona tarda. Gent de pagès, de gent autèntica. Tota la vida. O sigui que, a més, jo hi he nascut, allà al Molar. Ah. I encara hi estic, i tinc 77 anys. I quan tu viure encara uns quants més, si pot ser. Ah. Sí. Avui us he vingut a veure, de seguida sí, podrem veure el recorregut i quan us he vingut a fer la visita, però una de les coses que m'ha agradat i m'ha fet riure és quan he arribat i dic, escolta'm, us impressiona això de venir a la tele, tants de focus, tantes càmeres, tant de xou, que si queden 5 segons per entrar, que de vegades fa pujar l'atenció als convidats, i m'ha fet molta gràcia l'Emili que m'ha dit, no, això a mi no m'impressiona, a mi el que m'impressiona és el dia
Que em va caure a l'orella. Sí, treballant, sí, una caiguda, se'm va quedar... Bueno, ho explico bé. O sigui que posant la vessa d'un arbre bé, em va donar la volta de campana, se'm van portar 5 o 6 metres d'esquena enrere i al caure vaig caure al canto d'un buscall. I se'm va quedar l'orella tallada. Només s'aguntava res, amb un fil o poca cosa més. Però jo encara vaig continuar treballant fins al vespre, però amb molta sang i molt d'això. Però quan vaig agafar la moto, llavors l'orella anava així, anava ventant ja. Mireu el moviment que fa ella. Dic que t'has fet molt mal. I, bueno, al arribar a casa pues, ja vam comunicar a la Gemma i llavors ja em van portar a Vall d'Hebron i encara tinc l'orella. Si no és a Vall d'Hebron, no tindria orella. I la Dolors... Es pensava fer caldo, no em va poder fer. M'entens el que vull dir? Oh, carai. Sí. Oh. Sí. Perquè ets de la conya, tu també. Sí, jo crec. Si no fos per això, bueno... Avui he anat al Molar, a casa seva. Hem agafat el cotxe, aquí ens veieu, enfilant camí... Queda una miqueta lluny, el camí d'aquest de Montseny. Tampoc és per exagerar més del compte. M'hi ha acompanyat la Laia, redactora del programa. Anàvem arribant. Què hem de dir, Emili? Aquesta carretera l'hem pogut fer més o menys bé perquè tu hi has ajudat, qui sigui la carretera, que arriba fins al Pla de la Calma. Sí, i a Collfornic i a Tagamanent. Això és gràcies a tu. I això, molta gent potser no ho valora, però que la gent que ha viscut aquí a Montseny de la meva edat, doncs han construït moltes carreteres de les cases, però a pic i pala. Ah. O sigui, la casa no es va fer a pic i pala. Es va fer l'any 70 i es va fer amb màquines. Sí. Però va costar molts diners i pagats de la nostra butxaca. I això, a vegades hi ha gent que no ha donat el valor que la gent vivim aquí dalt, no li han donat el valor de què hem sigut quasi bé molta part de gent. Si el Montseny és el que és gràcies a vosaltres. Exacte. Si Montseny és bonic és perquè la gent hi ha viscut i ho ha conservat. Emili, m'has deixat entrar a la cuina i mira el que vaig a fer jo ara mateix. He obert aquestes portetes i dic, calla, que serà el rebost, i no. Sí, no. Era el lloc on normalment s'hi tenia la verge o el sant o una imatge, i tu hi tens la tele. Sí, jo tinc la tele. Bueno. Què feu? Nosaltres hi tenim la tele, però el sant també hi és. Eh? El sant també, L'heu conservat al lateral. Sí, al lateral i sobre la tele, exactament. Sí. Sou molt de veure tele? El vespre sí que ho veiem, però ara a l'estiu no es veu mai, quasi bé. Perquè... Bueno, molt poc. Molt poc, no, tenim... És que teniu molta feina allà dalt i de seguida en parlarem. Aquesta és la cuina. Feina viure. Aquesta és l'única cuina que tenen. Ja estic cuinant. Ja estic cuinant. Aquí ventant com l'orella, com l'orella abans, es mou igual. Però jo el prol no el venteu, que aquest prol no... Ara te l'ensenyaré, aquest foc, que tot és cuento. I a fora, tota la família. Escolta, Emili, Dolors, expliqueu-me com és un dia a dia aquí dalt. Com és el vostre dia a dia? Perquè per un que ve de ciutat, diu, és que es deuen avorrir. No, això mai. Perquè la persona que s'avorreix és el que no fa bé res, que està sentat en una cadira tot el dia. Aquell sí que s'avorreix. Però el que transita o va a l'art, a l'hort, a portar coses de l'hort, a plantar coses de per menjar, o sigui patates o mongetes o hortalissa, doncs aquella persona no se li fa el dia llarg, ni troba el dia llarg. Ni s'avorreix tampoc. Ni s'avorreix tampoc. És un ritme de vida que ja tenim els que vivim aquí a la muntanya. Ara, el que ve aquí i només ve, si per cansa només ve a seure, potser sí que s'avorreix. Aquesta cuina que la Dolors hi fa uns plats boníssims, m'ha fet el repàs del que hi cuina. Aquest és el moment que esteu veient que ens acomiadàvem d'ells fins just a la tarda, que ens tornem a veure avui aquí en directe al poble del Montseny. Deia, la cuina... Però l'electricitat, per exemple, a la casa és una cosa que encara es pot dir que l'esteu estrenant. La teniu des de fa 7 anys. Sí. Bueno, i això gràcies al canvi d'una pedra melítica que hi ha al Pla de la Calma i es va traslladar aquí al poble i gràcies a l'alcalde i a l'Ajuntament doncs vàrem acordar que aquella pedra que té un dibuix molt històric que no se sap ni els anys que té, o mils d'anys, doncs vàrem fer el canvi de que l'Ajuntament o l'alcalde, gràcies a ell, doncs, va posar la llum a casa per canvi de la pedra, portar-la aquí al Montseny, que estic molt agraït de que la pedra hagi quedat aquí quan hi havia
altres gens que se la volien emportar. La que està contenta és la Dolors, Emili, perquè és ella la que cuina. A mi m'han dit que tu, en aquest cas, poc t'hi poses a la cuina. No. I si estem parlant d'electricitat, vaig a fer referència a la cuina perquè tenim nevera, és a dir, podem conservar el producte a la nevera. La nevera funciona amb electricitat. Abans com ho fèiem, això? Abans en teníem una de butano. Però, esclar, d'això de butano havíem de portar les bombones avall, havíem de menester un cotxe que es portés les bombones i no... I abans no tenien res. No, i abans que hi havia no per posar les coses en fresc era el pou amb aigua, ja està. I aquí ja ho tenies. I aquí tot. Acaba tot. Lo d'abans i lo d'ara. I quan el faràs entrar a la cuina? No sé. Com m'hi voldrà entrar, perquè no m'hi vol entrar mai la cuina. No, quan sigui més jove, que ja em pugui treure uns quants anys, llavors sí. Escolta'm, de tots dos, qui és el que ha viatjat més? Perquè em va tocar anar a fer la mili a Melilla, doncs això ja és un viatge una mica llarg. I aquella època que encara no havíem sortit mai de l'ou, que no havíem anat ni mai a Barcelona, doncs per mi va ser una cosa molt fora de sèrie i veure aquella gent diferent de nosaltres, o sigui, aquella vestidura, aquell sistema que tenen allà aquell país, les dones amb la cara tapada i els pantalons dels homes fins a baix al cul, i, bueno, una sèrie de coses que va ser un canvi molt gran per mi. I, escolta, i pel país, per Catalunya? Per Catalunya, sí, bueno... Has anat. Sí. Havies anat a Cadaqués? Sí, he anat a Cadaqués, sí. A Cadaqués, a Girona, a Vic... Imagina't quins viatges. Ui, ell sí, eh? Una festa. Jo no, eh? I a tu què t'ha passat? Jo treballava en restaurants. Ella treballava a la seva joventut als restaurants. Com us vau conèixer? Ui! On te coneixes ja ens coneixíem, eh? A la cuina del restaurant segur que no, perquè ell no hi entrava. No, això no. Ja ens coneixíem d'aquí al poble, nosaltres, perquè jo també sóc d'aquí. Sí, home, però una cosa es coneixes i l'altra allò de fer el pas. I, bueno, llavors va ser que a l'estiu fèiem ball, ballàvem igualment, i quan acabàvem de ball, un dia em va pagar un gelat, i d'aquell gelat... Ha vingut tota la història. M'estàs dient que tu se't va convèncer amb un gelat? Sí. Al tant, els joves, eh? Cuidar els gelats, eh? La joventut, que vagili amb això, eh? Perquè poden quedar enganxats, eh? O sigui que, al tant, eh? És una cosa que, bueno... Sí, és veritat, això no és mentida. Ja ens coneixíem, però... Però de què era el gelat? De què era el gelat? Un gelat normal. Ui, normal. Un almendrado. Un almendrado de tota la vida són boníssims. Home, això convences els noms. I a partir d'aquí, en endavant, quants anys fa que esteu casats? 42 o 43. Normalment se'n recorda les senyores, eh? Home, hi ha d'altres que han aguantat menys, eh? Home, i tant, molt menys. I què us ha fet aguantar? Perquè, esclar, allà... Home, em va fer aguantar la muntanya, que també és molt sana i molt bona. Sí, la muntanya, això mateix, la muntanya, que som a l'aire, ens ha fet aguantar això, eh? Però si diuen, per exemple, la gent de ciutat, el dia que es divorcien més, o els dies que es divorcien més, és quan tornen de vacances, perquè han passat tot el mes d'agost junts. Clar, vosaltres tot l'any junts, allà. Sí, tot l'any, sí. Però els hi passa que es gasten els calés, llavors quan falten els calés ja n'hi ha evidència. Això també és un detall bastant dolent. I tant, i tant. Sabeu qui m'agradaria fer entrar? En Mariano Pagès, és fotògraf i el coneixeu molt bé. I ha fet una feina molt interessant. M'he vingut al programa. T'he preparat aquesta cadira. En aquest foc no ens enganyem, Emili Dolors, de fireta, perquè si us aixeco l'olla, aquí no hi ha el foc que teníeu aquest matí. Mira què hi tinc. Podem ensenyar això, el que hi ha dins? Això és un foco, eh? Però, bueno, de totes maneres, com que no som el juliol, diuen que... Un poc foc, pel juliol bullo prou. O sigui que posa-la allà, que encara bullirà. Però com vols que em bulli amb un foco? Això no... Mare, deixem-ho aquí per si de cas, saps? Allò que en diuen la màgia de la televisió. Mariano, com anem? Bé. Sí, sí. Tu vas arribar fa 14 anys. 14, 15 anys. Arribes a Barcelona i un dia vens a parar a Sant Esteve de Palautordera. Correcte. I un dia fas una cosa que per mi em sembla com impossible, que és arribar a enamorar aquesta gent que viu moltes vegades en solitud, a les masies escampades del Montseny. Els convences per fer aquestes fotografies brutals que tens en aquest projecte Retrats del Montseny. Com et passa pel cap i com aconsegueixes que t'obrin la porta? Bueno, fue el trabajo de acercamiento, digamos, es casi más difícil que la fotografía misma, ¿no? Bueno, ¿cómo se abre la puerta?
primero ya había hecho un trabajo en el territorio sobre el patrimonio, sobre las iglesias, no del Montseny, sino de todo el macizo. Sí. Y claro, ya con un libro en la mano eso es un poco más fácil, ¿no? Cuando uno va a golpear una puerta. Y en este caso en particular, a través de una amiga en común. De la Mili de la Dolors. Sí, la Carme, que aprovecho para saludarla. Sí. Pues bueno, hicimos un vínculo y a partir de ahí comienza un trabajo de acercamiento, comer y bueno, convencer de que no era un chico malo, ¿sí? No, y que no. Iba a venir con unos focos un poco más pequeñitos que estos para hacer las fotografías. Clar. Mariano, si ets dolent o no, que sabem que ets bo, segur, m'agradaria que et definissin ells, perquè aquest matí ja en parlàvem de tu. El treball que ha fet aquest senyor, per vosaltres, què representa? Representa una obra molt important perquè, a més, els nostres nets i els que vinguin a darrere podran veure encara la gent que havien viscut aquí a la muntanya i que som els que hem conservat i hem creat els camins, portar les llums a les cases, tot això ho ha fet doncs, a través d'aquests anys que, de la nostra vida, de la nostra època. I llavors ell ha fet un treball que un altre dia podran veure, doncs, que podran veure doncs, la gent que vivia en aquestes masies. Uh-huh. I això és molt important, que un altre dia puguin veure doncs, que aquest senyor, Mariano, retrat d'una època, ha fet els retratos sí. De les cases de les persones més grans, i això pues, per mi té un gran mèrit. Mariano deia una cosa molt important i m'agradaria que continuessis per aquesta línia amb el sentit d'intentar trobar la naturalitat. Allò espontani, malgrat poses una càmera, malgrat no treballes amb aquests focus, perquè és que jo m'ho plantejava de dir vull fer aquest tema, en tinc moltes ganes, però si els portes allà a la plaça del poble, farem això, que la televisió de vegades atabalem i es perd. Per què no anem amb una casa en directe? Clar, és molt complicat, no? Uh-huh. Com ho treballaves tu per aconseguir aquestes cares que veiem, que són precioses? Sí, bueno, primero me interesaba a mí estar solo para comenzar una conexión. Ah. Incluso si había familias, o me interesa esa relación directa y mirar a la cara. Y bueno, para que se dé esa conexión, si bien era un reportaje de una sesión de fotos, sí. Comenzaba con un reportaje de vídeo, preguntas, como irnos conociendo, bueno, sí. Ir conociendo yo a la persona, pero sí. Ellos también mi apertura. Y una vez dada esa conexión, ya estaba como más listo para hacer ese retrato que no tiene posturas, no tiene gesticulación, es, digamos, tal como son. ¿No? Transmeten tantes coses, aquestes cares, aquestes imatges. En Mariano també ens ha preparat tot un circuit a través de la fotografia per veure les mans d'aquesta gent, que ho veurem de seguida, perquè les mans de vegades també expliquen moltes coses. Ell hi afegeix, i les arrugues també. Doncs després de la publicitat ho veurem i coneixerem més personatges. Ens acompanyeu? Fins ara. De la tarda en directe des del poble del Montseny, parlant d'aquelles masies, no que tenim perdudes, no, sinó molt trobades enmig de la muntanya, perquè al costat ja riuen amb el comentari. És així, estem parlant de l'experiència de viure, per exemple, sense electricitat, vivint en solitud, però molt ben acompanyats, perquè el taló de fons és absolutament fantàstic. Tinc nous convidats, us els presento. Són l'Ester Planes i l'Enric Moré. Ells són parella. L'Ester i l'Enric són de Cal Ferrer de Dalt. Viuen en una casa relativament a prop del poble i envoltats de la seva família. I al seu costat, l'Adolfo, viu al Samón, una masia semblant al Molar, que parlàvem abans amb l'Emili i la Dolors, també amb Mariano Pagès, que és qui ha fet aquest projecte de retrats del Montseny, unes fotografies fantàstiques. Com esteu? Ester, Enric, vosaltres que sou parella, és que abans m'han deixat tan al·lucinat que ells es van enamorar amb un gelat. Només els va fer falta un gelat, un almendrado, deia ella, per enamorar-se. Vosaltres, com és la vostra història? Com us vau conèixer? Un dimecres pujava a Sant Soloni. Recordem el dia i tot, això és molt important, no, eh? No, jo el dia ja no me'n recordo. Ah, el dimecres ens l'hem inventat, ara. Un dimecres, fa qualsevol. Fa tants anys, ah. I llavors Sant Esteve va pujar al cotxe de línia, també, i el vaig veure i, esclar, em va agradar, oi? Allà al cotxe de línia? Sí. I a partir d'aquell dia, patapam.
Bueno, quan vam ser aquí, em va dir-me, ara, per d'on ets? Dic, de la castanya. Ara t'agafa el riure o l'emoció? No sé, jo diria el riure. Que riuen els altres. Clar, perquè veus la Dolors i l'Emili aquí. De la castanya. Ai, no us en foteu, que vosaltres va ser un almendrado, eh? M'entens el que vull dir? No, a veure si fotrem aquí. Una ullada al peu has d'anar. Dic, sí. Jo vols que et pugi amb la moto, que et pugi. Oh, mita l'ell. Em va dir. Dic, no, no, gràcies. Ah. Oi? Bueno, i ens vam conèixer així. Quina moto era? Una Derby. Carai. La Derby devies marcar, eh, aquí. Té la Maridera, diu ell. A vegades anàvem quatre en moto, eh? Quatre. Com, com? A vegades anàvem quatre. A la moto? La canalla i nosaltres. Apa. Això era aquella època, perquè aquesta no t'ho permetria. Ara res. Ara res de res, eh? Si viu bé, eh, el Montseny Enric, que si viu molt bé, no ho canviaríem per res, no aniríem a viure a ciutat. No. No? És un no rotund, aquest. I en el teu cas, també? Ah, jo estic molt bé aquí. Ens trobem molt bé aquí. I vàrem néixer i aquí estem. Uh-huh. Adolfo, també penses el mateix? Jo, sí. Jo sóc ocell de bosc. Què vol dir ser ocell de bosc? De muntanya. Però, escolta, quan t'ha convingut, també has anat a pescar a Empúria Brava. Ah, sí, tant, tant, tant. Allà ets una sardineta. Sí. Ja, que sí? I m'agradava molt anar-hi. Adolfo, quan et diuen si t'avorreixes aquí dalt, tu què els hi dius? Bueno, jo m'avorriria més a la ciutat que aquí dalt. Ah. La meva vida és d'estar lliure. I tant. Ara, també que ningú es pensi que aquí estem contemplant, diguéssim, les muntanyes tot el dia. A darrere, Enric, hi ha una feinada increïble. El treballar durant molts i molts anys. Les mans pelades, podríem dir, eh? Eh que sí? Això és així. Mariano. Cuando lo conocía, ¿sí? Adolfo estaba en un Marshall, en un terraplén, así tan tranquilo que se lo ve, pues estaba cortando leña. Creo que no tenía ni una destral a mano. Partía y la llenaba en un carro. Así que, mira, sí o no. Clar, senyal que té força, diuen aquí al darrere, segur, però mireu aquestes imatges de les mans. Les mans ens expliquen també tantes coses. També les has volgut retratar i suposo que entre les teves paraules i el que estan veient els espectadors, ja veureu com definirem la història d'aquestes persones, no?, que viuen a Montseny. Sí, a mí me parece interesante el tema de las manos porque también refleja esto que antes decía Emilio, que han trabajado haciendo carreteras, bueno, trabajando su propio bosque. Sí. Y así es como en la piel, tanto en un rostro como en las manos también, en este caso una abstracción total, se refleja el, bueno, el paso del tiempo, el trabajar, el trabajo duro, y bueno, se marca con el trabajo de iluminación para enfatizar todas estas marcas que lo hacen bonito. O sea, una mano que está, miren, esta misma foto es una mujer que está desplumando un pollo, ¿no? Y lo que menos piensa en uno es en eso, sino en la estética, que una escultura viva, natural, realizada por toda una vida de trabajo duro, por la acción del tiempo, y es esto lo que busca en general esta obra en el libro, esta interacción entre la ruralidad, el paisaje y la persona. Quan veiem aquestes imatges, i ara miro a l'Emília, a la Dolors, i també a l'Ester, l'Enric i l'Adolf, com us veieu vosaltres? Ara hem vist les mans, però abans us hem vist la cara també. La vostra no sé si hem tingut temps de veure-la, si no, la podem veure ara mateix. De moment la Dolors ja comença a riure. Com us trobeu? Jo, no, bé. Molt bé. Ens trobem. Jo he vist abans el que heu vingut a casa, llavors també he vist els gossos i tot allà. Què dieu aquí? Sí, sí. Com us veieu les fotografies que us ha fet el Mariano? Sí? Algú no diu la veritat, eh? Perquè a mi m'han dit, diu, hi ha algú d'ells que es troba molt vell, que dius, m'ha tret massa vell, es veuen massa les arrugues, eh? Que sí que pot ser això, eh? D'arrugues no en té, eh? D'arrugues el teu marit no en té, no en té ni una el teu marit. Quina crema es posa? Quina crema li compres? Quina crema li compres per la cara? Cap. Això són els aires del Montseny. Avui ha sigut el primer dia que ens han pintat. És veritat, avui us han arreglat, us han maquillat per sortir a la tele. No podíem pas sortir d'aquella manera. No podíem pas. Clar, havíem de fer goig.
A veure, una pregunta, Esther i, en, i Enric. A casa vostra l'electricitat va arribar fa quan? Ui, a casa què? Quan va arribar l'electricitat? Quants anys fa? Deu fer cap a 40 anys. 40 anys, sí. 40 o 41 anys. Val. El que passa que el que sí que no permeteu que entri a casa vostra és la calefacció, és així? Sí, però la calefacció també va molt bé el foc. Home, i tant, si tens la possibilitat de tenir una bona llar de foc. I tant, eh? Però tu, el tema d'estufes i calefaccions d'aquestes que tenen a ciutat, dius que et fa venir mal de cap? Sí, jo no m'agrada, eh? Ah. Perquè abans el regidor el tenia en l'habitació quan sí. abans de canviar. Sí. Jo no el volia mai perquè mal de cap i no m'agradava aquell escalfor. Ah. Ah. I ara no, que no l'hi tenim. Doncs abans llums de carburo, exacte, llums d'oli, ah. i abans, molts anys enrere, amb teies de pi. Uau! Trossets de teia feien el llum. Això te'n recordes? Però que eres molt petit, sí. no?, amb les teies. Exactament. Ens heu explicat la vostra història d'amor, però hi ha una cosa que em sembla que no acaba de funcionar bé, la vostra relació, que ja porta molts anys, que és el tema del llit. A un li agrada dormir en fresqueta, l'altre és més fredolic. És així, això? Sí. Qui és el fredolic? Un servidor. Un servidor. I en canvi tu no. Ai, no, jo la roba em sobra aquí. Però bueno, ara hem fet una habitació nova i ara ens hem posat amb dos llits. Ah, ja ho entenc. I si una hora volem, ja ens ajuntem. Ah, carai. Sempre arriba l'hora d'ajuntar-se. Sí. Que bonic, sempre això. Temps, que bonic. Sempre hi ha temps. Sempre hi ha temps per això. I que bonic que això, malgrat els anys no, de relació, encara continuï viu. Això no es pot perdre. No. Si es perd això, es perd tot. Exacte. S'ha de mirar d'aguantar-ho. Ara heu fet el moviment aquell com les orelles, eh? D'abans s'ha de mirar d'aguantar-ho. Mariano, una pregunta. Heu fet un llibre, que hem vist abans la portada, però també un petit documental de tota la feina aquesta que has fet fotogràfica, i també una exposició que està en ruta. Sí, és una exposició itinerante que ara mateix està en Viladrau. Irà per tots els pobles que formen part del massissó del Montseny. Ah. Escolta, moltes gràcies, et diria molt d'èxit, però és que ja el tens, perquè tot l'equip hem quedat enamorat d'aquestes fotografies. Moltes gràcies també a tots vosaltres per haver baixat de casa fins aquí i disculpeu-nos molt per aquesta llar de foc. Que firet, eh? Gràcies, de debò. Una bona tarda, hem passat al Montseny. Helena? Tant que sí, que bonica aquesta llar de foc i que interessants aquestes sí, històries que ens explicaven aquests veïns sí. del Montseny. Maques, les fotografies també de les mans. Aquestes mans que, les nostres, vull dir ara, ajudaran a obrir, espero, sí. tots aquests pots, bosses i paquets que tenim al plató de divendres. Perquè quantes vegades hem anat a comprar un d'aquests productes i posa obra fàcil! I després, Pere, Marta, no en té després res. Ens hi trobem. Potser és una mica més complex el que s'esperava. Avui us ensenyarem a obrir fàcilment, per sí. fi. Explicarem alguns trucs. Per exemple, les llaunes sí. de conserves, que efectivament totes són fàcils d'obrir sí. sobre el paper, tenim una manera errònia d'obrir-les. Bueno, a vegades, sí? A veure, com a vegades es queda l'anella al dit sí. i no has obert la llauna. Si es queda l'anella al dit ja vol dir que hi ha una fabricació. És molta mala sort. Mira, jo agafaré aquesta que és grossa. Però, Helena, hi ha una tendència, per exemple, a agafar i aixecar-la així i començar a tibar cap aquí, i llavors gira la llauna i tornar a tibar cap aquí. No, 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 no s'ha de tibar ni en un sentit ni en l'altre, sinó que s'ha de tibar cap amunt. Sempre amunt. Sempre amunt. A veure, farem una demostració pràctica. A veure, som-hi. Aixecaré l'anella, sí, sí. Aixecaré una mica l'anella. I atenció. I ara aixeco. Què hi ha aquí dins, per cert? Cap amunt, no ho sé, ara ho veurem. S'ha de fer una mica de força. Ai. Cap amunt, cap amunt, eh? Oh! Cap amunt. Nyic! Era. Que no, no, tranquil, tot va cap amunt. El que passa és que jo avui tinc el dia... Ai. Una mica trampa. Ara, cap amunt. Molt bé. El tema és fer la força... Mira, hi ha una tonyina. Una tonyina de moli. Fixa't que diu que es esquitxa, però no esquitxa. Molt bé. És a dir, no l'acabo d'obrir. Amunt. Amunt. Aquesta també? Sí. No, no cal. Bueno, vols fer-la aquesta? Oh, sí, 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 cal. Ah, jo és veritat que me l'encararia... Sí, clar, no s'ha de fer cap aquí, no, no, és cap amunt. Ah, no, no, no. Ostres, quina olor de tonyina que quedarà al plató, tu. Clar, doncs escolta una cosa, a veure un moment. Sí. És veritat, per tant, el missatge que hem de donar és que és a l'inrevés del que marca la lògica. És a dir, que l'anella te l'has de col·locar frontal... Sí, sí, tal com la tens tu ara. I cap amunt, força cap amunt. Cap amunt. Ja està. I no has esquitxat, no has esquitxat. Home, Maria Helena, ho has fet? Perfecte. Impecable. Molt bé. A veure, tenim, per exemple, també xips. Patates xips. Ara la Marta té moltes dificultats ara... sempre per obrir les xips. Com, o sigui, com obriries aquesta bossa? Com ho faries tu, Helena? No, eh? Estàs mitja hora discutint, tibant, apretant d'allò per si aire dins. Jo faria així. Hi ha gent que també fa
Així és, i pum, com explota. Aquest, aquesta pràctica no, sí, aquesta no la tinc tan apresa. Doncs jo t'ensenyaré una apresa. Que té un punt friqui, ho haig de reconèixer, però que a la vegada també et quedaràs amb el personal, perquè t'imagines que... Sí, necessitem monedes pel que ve. Exacte, t'imagines que vas obrir una bossa de patates, et treus dues monedes de dins la cartera, les agafes, les situes així, fas... Clac! Oh, mira que fàcil. Ai, a veure, a veure, a veure. Torna a fer un altre punt. Home, està sí, agradant això, Helena? Home, i tant. A veure. Perfecte, ha d'haver-hi una separació entre les dues. Sí, sí. Ai, Helena. Sí, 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 tu pots, Helena. Ara. Bé. Sí. No, és que, no, no, és que tinc poca força als dits, ja t'ho dic. És per això. Primer cop. No, no, però... No, perquè no ho havies fet mai, però bé. Molt bé, dues monedes per obrir les bosses de patates. Dues monedes, Isaac. I què passa amb aquestes tisores? Bueno, clar, tu no tens tisores a casa i te'n vas a comprar unes tisores. Però com obres el blister de les tisores si no tens unes tisores per obrir les tisores? Bona pregunta, aquesta. Ah, què va ser primer, la tisora o la tisora? Sí, com perquè això ja és més complicat. Això sí que ja no. Necessites un ganivet per serrar, bueno, sí, clar, pots acabar un ganivet i llavors sí. T'acabes tallant un tros de braç per culpar. M'he arribat a fer sang a les dents obrint això. Hi ha gent que t'hi va així. No, te'n vas a la cuina i busques el típic obrellaunes, que encara conservem, malgrat que les llaunes s'obren fàcilment. I llavors, amb l'obrellaunes, i amb això posat al revés... És una obrellaunes de ens imaginem que és una... Bueno, és obrellaunes, hi ha dos aquí. Pares, el petit. Serveix el petit. El petit també serveix, alerta. Poses el plàstic aquí al mig, nyaca, i procedeixes nyaca, és molt important fer el soroll. El soroll, procedeixes a obrir. Oh! Que net! Bé, bé, que no hem vist encara, però se suposa que s'està tallant el plàstic. Com no si cal fos una llauna. Tot. Sí, no cal fer-ho tot, perquè ja se suposa. Bueno, se suposa, però no hem apretat prou fort, per tant, no tornarà a fer. M'encanta. Aquell, aquell moment que m'hem fet potser prou força. Bueno, és que això sempre ho fem nosaltres perquè surti a la primera, però en directe, que és quan té la gràcia. A veure un moment. Sí. Aquí s'ha acabat el riure, perquè no. Si no estiguéssim en directe, sí. Si no, estigués gravat, provar. Sortiries a la primera, però quan estem en directe, a vegades no és la primera. Li posarem per aquesta banda, ara una mica més així, una mica... Fes-ho ja. Sí, ara ja va. No. Sí, ara ja. No. Ara, sisplau. És molt dir que potser no s'ha fet com semblava. Ja. Tira. Va, concentrem-nos. No, no, espera. No, no, és que no rieu altres, que no hem pogut entrar. A mi m'agrada més el veí. No. A veure. A veure, sisplau, estan rient aquí dalt. A veure, un moment, em deixes provar? Sí, sí, però tu. O sigui, com dius que s'ha de fer? Per favor. No ho sé. A veure, com si obrissis la llauna de tonyina. No, a veure, un moment, és que jo crec... Ai, perdó, perdoneu, eh? Disculpa. Perdona, Pere, que jo et vaig a salvar. Sí, perdó. Però és que no aquest obre... No, és que aquest obre llaunes no va bé. No, ah, deu ser no va bé, exacte. Clar, no va bé. Està trencat. És que està trencat. Està... Ah, és que està trencat. Ah, ostres. Amb companys, si es disculpeu. Home, perquè jo en tinc una casa i no és això, no va així. Ah, bueno. Va, va, o sigui, veus? Mira. Passem de les patates, passem de les tisores. Anem al pot, no, al pot. Perquè, clar, normalment amb les tisores, ja sabeu que jo feia així, i obria, feia un aire i s'ha acabat. No, no, és que no va bé, no va bé això. No va bé això, Pere. Va, està trencat, això. Intentem obrir un pot. Si en aquest temps tinguéssim un obrellaunes petit... Ojo. Has obert? Jo crec que... Ara sí. Molt bé, Pere. He aconseguit... Molt bé, Pere. Una mica de dificultat. Treure les maleïdes tisores, home. Hi ha d'emoció, no? Ai, ho hem aconseguit. Sí. Jo, no em veig, jo no em veig capaç d'obrir res més, també us ho dic. Podríem passar directe al CD, jo si deia, voleu. Si féssim així, pam, no. Un cop sec, no, home, tindríem no, això no, un forat. No, però crearíem un niu de germans. Sí. Germans, que un dia en parlarem de germans amb el minat. Demà mateix tindria paper de plata. Ai, paper de plata. Tindria el metall de la tisora. Va, sisplau, concentrem-nos, perquè aquest era el difícil. Ah, aquest és el difícil, doncs, mare meva. Hem de col·locar... A veure... Ho pots explicar tu, Pere? Sí, bàsicament es tracta d'agafar el pot de sisplau, pareu de... És que a més aquests estan tronxant i no hi ha manera d'avançar. A veure... Agafes el pot, li dones un copet cap per avall sí. I ja ho tens. Fas així amb el... Primer, fas un copet així, val? Com si truquessis una porta, li poses la goma de pollastre, com està posant la mà de Marta, al voltant de la tapa i llavors gires la tapa. Has pogut o no? Sí. A veure, has pogut o no? Sí, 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 sí que ha pogut. Guaita, veus? Que fàcil. I la Marta, t'haig de dir que la Marta normalment no aconsegueix mai obrir. Mai. Explica el que va passar l'altre dia. No, no, tinc molt poca força i vaig haver d'anar a trucar al veí perquè m'obrés el pot. Què dius ara? Sí, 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 jo avui tenia terror a fer va, això en directe. Va, ràpid, les claus. Com? Això és molt important perquè ens hi trobem sempre quan ens acabem de fer les mans hem de posar una clau al clauer. Com s'ha de fer això? Amb una desgrapadora. És un utensili que no acostumem a tenir a casa però que no ocupa espai i que per tant el podem comprar. Perquè això ens hi deixem les ungles. S'ha acabat trencar-nos les ungles. I posem la... Ah, home, això s'obre perfectament. És molt fàcil. Perfectament. I poses perfectament una clau. I col·loques perfectament la clau. Mare meva!
Que bé, que bé, que bé. I ara... Okay. Però escolta una cosa, ja que tenim aquí el nostre amic Pedro Pardo, que el tenim cap allà, que el tema dels CDs i com obrir un CD és una qüestió que segur que li interessa. A veure... Mira com riu el Pardo. Ja riu perquè pensa, a veure si l'obrirem o no l'obrirem. És que la culpa... Mai havia posat de riure un plató de televisió. Sí. La culpa de tot és de... Mai? No havia posat mai. Però això és fantàstic, perquè això vol dir que estem en rigorós directe. L'emoció del directe. A veure, bueno, qui m'explica com s'obre això? Aviam. Pobre, pobre Pedro, que estava dient, obre, obre. Mestre Pardo. A veure, va. Vostè, que és un expert, quan rep un CD a casa... Ara ens tractem de vostè, aquí. Sí, ara es veu que sí. Com l'obre? Què fas tu? Pues mira, estelles vas rascant, treus un ganivet i te'l claves, també... Primer hem de mirar per on s'obre, si per aquí o per aquí, la tapa. Llavors, aquí... Ara, home! Mira, mira, em poso aquí. Ensenya el càmera, sí, sí, el mestre Pardo sap el truc. Aquesta part d'aquí, passem l'ungla... I ja està. I en teoria... Efectivament, ostres, molt bé, Pardo. Escolta, I ell no ho sabia, eh? Com... Tu no... És que jo també he gravat algun CD, llavors... Ah, llavors ja tens la tècnica d'obrir. No ho havia fet mai, jo sempre m'havia fet... Sí, és molt fàcil, eh? Sí, sí. Es clava la ungla en el CD. Molt bé, escolta, doncs ja que hi som, avui tenim ganes de saber com funciona això de l'escala, de les set notes, l'escala musical. D'on neix? Perquè hem de tirar uns quants anys enrere, no? Uns quants segles enrere, eh? Segles, ja, segles enrere. Sí, sí, de fet, és una pregunta que a vegades no ens fem, no? Per què do, re, mi, fa, sol, la, si? I per què no més notes o menys notes, no? Tot això ve, justament, de l'antiga Grècia, a la que està de moda. D'on ve tot? Merlí, totes aquestes històries, doncs ja hi tornem a ser amb els filòsofs. I avui parlarem de Pitàgores. És a dir, que ve d'un filòsof de Pitàgores? Sí, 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 justament. Pitàgores, que va ser no només filòsof matemàtic, músic, mira, el tenim allà, i que no només ell, sinó tota la seva escola que va crear, l'escola pitagòrica, va fer un munt de descobriments. Ell va utilitzar o va inventar una espècie d'instrument com aquest, que se li diu monocordi. Mono, perquè té una, cordi, corda, sí. Una corda. A partir d'una corda, la teoria de les cordes, alguna vegada hem parlat amb els violins, amb les guitarres, no? De que les cordes, depèn de la seva llargada, sonen una nota o una altra. Aquí, per exemple, tenim aquest monocordi, que si el fem sonar, sonaria així. Sí? Això podria ser un do, ho inventem, eh? Sí. Podria ser un do. Sí? I ell què va fer? Doncs va agafar aquest monocordi, sí? Va agafar aquesta història, la va posar per aquí, i va dividir la corda en dos, exactament en dos meitats. Sí? Ara tenim la corda dividida en dos. Llavors va descobrir que aquesta corda abans sonava aquell do per aquí baix i, de sobte, va sonar la mateixa nota, però que avui en dia coneixem per una octava més alta. Clar, els pitagòrics, els grecs antics, utilitzaven, per ells eren molt importants els quatre primers números, l'1, el 2, el 3 i el 4, perquè aquests quatre primers números sumats donaven 10, que era el número ideal. No? Si sumem 1 més 2 més 3 més 4, són 10. Llavors ell feia proporcions. Per què? Perquè què buscaven els grecs? Els grecs buscaven la bellesa. L'harmonia. L'harmonia, sí. I llavors aquesta bellesa a partir de les proporcions. Ell va veure que si fèiem una proporció de 2 a 1, sonava una octava més alta. Però si fèiem una proporció de 3 a 2, el que sonava... Si us fixeu... Aquí tenim aquesta nota, que és un do, i aquí tenim aquesta nota, que podria ser un sol, que seria la quinta. A mi el que em sembla impressionant és pensar que fa tants segles enrere un senyor estava a casa seva, avorrit, es va muntar un aparell com aquest i va començar a fer sumes i restes. Sí, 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 sí. Va començar a calcular. I més que res, per trobar algunes notes que li agradessin. Perquè, clar, ell igual ho podia haver posat aquí i hauria dit, aquesta nota no m'acaba d'agradar. Ell va veure que la proporció aquesta perfecta de 3-2 donava aquesta nota. Però si utilitzem el 1-2-3-4, si fèiem una altra proporció, que era la proporció de 4-3, sí, sonava aquesta altra nota. Fa. Exactament. I tenim tres notes molt importants per lo que seria la tonalitat moderna. El do, el sol i el fa. Sí? A partir d'aquestes va fer els seus càlculs. I si anem aquí a la pissarra, avui farem una mica de classe. Sí, sí, sí. Sí, per això estem aquí. Exacte, farem una mica de classe. Ell va veure, aquí veieu, que tenim de do a do, tenim el que seria la corda, i aquesta proporció de 3-2 seria aquest sol.
I aquesta proporció de 4, 3 seria aquest fa, eh? I do, do seria 2, 1, eh? 1, 2, 3, 4, el que hem dit abans. Llavors, què va veure ell? Va veure que entre fa i sol hi havia aquesta distància, que seria el que avui en dia seria un to. I va dir, doncs mira, saps què farem? Traslladarem del do aquesta mateixa distància i buscarem una nota. Li direm re. Després parlarem del nom, eh? Sí, això els noms hem intrigat a mi. Hi ha un perquè, no entenc també. Després en parlarem. Després aquí, a la mateixa distància, direm mi. Si us fixeu... Ostres, si féssim la mateixa distància, aquí... No acaba de quadrar. Bueno, ho parlem després, en tot cas, eh? Sí, veieu que de sol, amb aquesta distància, podria ser un la, i d'aquí... El sí. Podria ser un sí. I aquí també ens passem. Puc fer una pregunta? Depèn. Depèn de si sap la resposta. Va començar per aquí, però podia haver començat per dalt. No, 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 perquè justament les proporcions aquestes ha de ser, igual que aquí, per exemple, aquí al monocordi, no podem tocar aquesta part d'aquí, no sonaria un fa. Aquí són un fa, aquí no són un fa. Una cosa rara. Exacte, sí? Ja. En canvi, aquí sempre hem de començar des de la fonamental. Fixeu-vos, què trobem? Trobem, doncs, que de do, re i mi hi ha un to, però entre mi i fa i si i do hi ha mig to. Si us recordeu les tecles del piano, hi ha dues tecles negres i tres tecles negres. Sí? Que és els mitjos tons, aquests semitons. I d'aquí trobem que tenim doncs, aquestes set notes, do, re, mi, fa, sol, la i si. O sigui, no és perquè sí que tenim set notes. Vull dir, la nostra tradició grecoromana fa que nosaltres, les nostres cançons i tot això, ja vinguin d'aquesta proporció matemàtica. Que, de fet, un cop s'han descobert tots els medidors de freqüència i tal, s'ha vist que Pitàgores tenia raó. És molt fort, eh? De fet, és que no. Tants anys enrere... No. Ho va fer una mica ull, per de fet, aquí tenim un medidor de freqüència. Ah. A veure... Sí. Quan parles de freqüència, exactament, què, mira, què és? La freqüència és els cops que una corda vibra per segon. Els cops que una corda sí, llavors, per exemple, un la, que seria una nota central amb el piano, un la vibra, diria que 440 cops per segon. Aquest la, precisament, mira. Aquí tenim el medidor de freqüència. El podem veure? Sí, em sembla que el podem veure també per aquí, sí, ja perfecte, ja molt bé, ja el tenim. Exacte, sí? Fixeu-vos, si jo toco un la, el que passa és que hem d'estar supercallats, eh? Això serviria per afinar un piano, també. Exacte, fixeu-vos, dona 443. En realitat, aquest piano està afinat una miqueta més agut. Eh? Sí. Però seria aquests 443. Anem a veure si el la més agut té raó Pitàgores i seria 886, que és el doble. Ho mirem? 300. Ah, sí. Paciència. D'estar callat, si la sí? Perdó. Paciència, eh? Aquest la hem dit que era 443. Torno a fer. I el de sota? La meitat, 221. Ho provem? Proveu. Carai, com està afinat aquest... Bravo, senyor Pitàgores. No, és dividir per dos, tampoc és tan complicat dividir per dos. No, però vull dir, aquí demostrem doncs, que la teoria de Pitàgores és bastant bona. Clar, o sigui que realment hi ha una relació directíssima entre... Absolutament. Escolta, ensenya'ns també a nivell de so aquests mitjos tons. Què suposa i també aquesta diferència entre el mi, el fa i el si i el do? Exacte. Si nosaltres tenim l'escala nostra de set notes, que ve de la Grècia Antiga, sona d'aquesta manera. Sí? Això serien tres tons. Seria un semitó. Tres tons. Si volguéssim fer semitons, tots semitons, seria el que avui dia es diu escala cromàtica, que seria això. Però això ja ho explicarem un altre dia. Jo, en tot cas, el que us volia explicar és que, clar, tot això de la filosofia i del nostre pensament actual és perquè justament venim d'on venim. Perquè hi ha d'altres cultures que no tenen set notes. Ah, no? Quantes en tenen? Menys o més.
Per exemple, hi ha alguna cultura que utilitza una escala que només té tons, no té semitons, i l'escala, per exemple, seria aquesta. Llavors surten sis notes. Un, tres, quatre, cinc, sis. O, per exemple, la cultura oriental, que només en té cinc. Ah, sí? Us proposo un joc, mireu. Ostres. Avui que heu parlat del Correa i tots aquests, ara farem una... I poses música al Correa. Sí, sí, farem la cançó del lladre. A veure. Vale? Sí, sutil. La cançó del lladre amb... amb la nostra harmonia, diguéssim, i amb les nostres set notes, sonaria així. Però si aquesta mateixa escala de set notes només en tingués sis i fos una escala de tons, aquesta cançó del lladre podria sonar així, mireu. Cultural, però ens sona desafinat absolutament. I a veure què us sona aquesta de cinc notes. Sí, això seria com sonaria la cançó del lladre a Japó, per exemple. Per exemple. Aquesta em sona més, i absolutament, però em sona millor. Sí. Em sona millor per la segona. Absolutament oriental, eh? Sí. Que és aquesta escala de... Si tu ets un compositor i vols fer trampa i que alguna cosa sembli japonesa, fa servir aquesta cinc i ja està. Trampa no. Mira, justament d'aquí una estona aniré justament amb el Daniel Anglès, anirem a parlar de Puccini. Sí. I Puccini, a la seva Madame Butterfly, va utilitzar l'escala pentatònica, que és aquesta escala, per significar música d'Orient. I, de fet, ell el que va demanar va ser, el 1904, ja va demanar discos de 78 revolucions a l'ambaixada japonesa per escoltar aquest tipus de música amb aquestes escales. Ostres. Bé, sí, i dèiem els noms de les notes, el do, re, mi, fa, sol, la, si, do, on han sortit? També Pitàgores? No. El nom de les notes ve d'uns quants segles abans. De fet, no sé si sabeu que no a tots els països europeus es diuen do, re, mi, fa, sol, la, si. Ah, no? Només es diu do, re, mi, fa, sol, la, si als països d'influència catòlica. Influència catòlica. Però dius do, re, mi, fa, sol, la, si, que són les set notes, però a mi sempre m'han ensenyat do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Sí, clar, no sé perquè surt el do del darrere. Bueno, perquè el do justament és per acabar aquesta sèrie, però és la repetició. O sigui, això és do, re, mi, fa, sol, la, si, i podem tornar. Si no fas el do, sembla que no acabi, eh? Exacte, sembla que no acabi. I quan dius el do, és l'octava, és allò que s'anomena la... Sí, sí, sí. Dèiem el nom de les notes, sí, no? Doncs això, per exemple, a Anglaterra, a Alemanya, no utilitzen do, re, mi, fa, sol, utilitzen lletres. El la és una A, el do és una C, el re és una D, i això és perquè segurament no van tenir la influència del cant gregorià. I és que el nom de les notes ve justament d'un cant gregorià que utilitzava cada un dels versos una de les notes de l'escala. Si us fixeu, aquí tenim, podem veure... Aquí els apunts, Helena, em sembla que ho tenim. Cant gregorià, i tenim fins i tot el vers. Sí, perquè... Sí, allà es veu una mica... És que aquella pantalla està una mica fosa. Mira, ut quen laxis. Ut. Ut. Ut, eh? Atenció. La 2 diu resonare... Re... Fibris. El 3 diu mira gestorum. Gestorum. Famuli... Fa... Tourum. Solve... Sol... Poluti. Labi... La... Reatum... i Sancte Ioannes. Aquí el sí és la S i la I de Sant Joan. Fixa't, la primera hem dit ut. De fet, a França, encara el do ja, se li diu ut. Do és per alguns dels altres països que venia de la paraula domine. Per tant, si tu intentes tocar al piano una partitura d'un compositor britànic o d'un país que no ha tingut aquesta tradició catòlica, et trobaràs... aquestes lletres que tu estaves comentant? Exacte, o això... hi ha la traducció, com passa amb els llibres, això... a les partitures, diguem, que de països catòlics? Són dibuixets. No, una cosa són les partitures amb notes, i l'altra cosa el nom de la nota. El nom de la nota. Sí, una nota escrita amb un pentagrama és la mateixa, però si tu parles amb un, per exemple, amb un baixista d'un grup de rock, els baixistes o els acords, per exemple, del blues o del jazz, són acords que no s'escriuen do major, sinó que es posa C, es posa D, i això vol dir do, re, mi.
Caram. Sí, sí. Però sí, hi ha tota la internacional. La partitura del dibuixet... Amb la... El dibuixet és universal. Això és internacional. Això sí. Això, això tu li portes al japonès i ho entens. Això sí, exacte. Exacte. Molt bé. De totes maneres, no us penseu que Pitàgores no va arribar... No, no és que ens hagi arribat exactament així fins avui en dia, perquè justament això de les freqüències fa que no tots els instruments estiguin afinats de la mateixa manera. Llavors, abans parlàvem del monocordi, que era aquesta distància, sí? Però imagina't que una flauta és així, la teoria de Pitàgores funcionaria. Però un clarinet és així. Llavors la seva teoria ja no funcionaria. I llavors sonaria tot superdesafinat. Però aleshores estem utilitzant les notes que, es van, que utilitzaven els grecs? O en hi ha hagut una manera, transformació? Que... Però hi va haver un senyor molt, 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 molt important en la història de la música, el pare de la música que fan, que van fer els Beatles i el que fem avui en dia, que és Johann Sebastian Bach. El gran extraterrestre, Vull dir, jo dic que és un extraterrestre perquè va ser impressionant. Bach el que va fer va ser, bueno, reendreçar una miqueta de manera que tant se val com sigui la corda de llarga, que tots els instruments puguin sonar igual. Llavors va fer un sistema que es diu sistema temperat. És a dir, va agafar l'octava i la va dividir en 12 semitons, que és el sistema que utilitzen els pianos. I d'aquesta manera podem fer que algunes cançons les puguem tocar en qualsevol tonalitat. Imagineu-vos, jo què sé, el brindis de la Traviata, no? Aquest el podem traslladar en una altra tonalitat i també ens sonarà bé, fixeu-vos. Una nota, quan l'he baixat? Tres tons, ara. Tres notes? Sí. Tres notes? Mira. Exacte, però puc pujar-la, Va, m'estén un efecte molt diferent quan baixes o puges el to. Exacte, i això és gràcies a Johann Sebastian Bach, que va fer aquest sistema que se li diu el sistema temperat. Però ho trobo molt difícil per allò que dèiem dels tons i els semitons, perquè pujar-ho tres tons... Potser hi ha un decalatge en el que són els semitons, no? Ell el que va fer és que de do a do no era una proporció exacta de 2-1, sinó que li va treure una mica d'aquí, li va posar una mica d'allà, i d'aquesta manera les freqüències van acabar ajustant-se. I això els cantants, fins i tot, a vegades també es diu, no, puja un to, puja dos tons, i amb la veu saben fer, imagina't. Millor, molt bé, molt bé, escolta, molt interessant, i sabem l'origen de les notes, i al·lucinats, efectivament. Sí, perquè, perdona, que tingués la... va tenir la sort de trobar aquesta mida. Clar. O igual va ser una casualitat. No, és que a veure... Com a Newton, no?, que li va caure la poma. Això passa amb el paper, a 4, que es converteix en A3, en A2, i que és justament la meitat sempre. Proporcions. Però algú ha trobat... Escolta, sí, sí, és molt curiós. D'ell encara vivim i també gaudim de la música. I continuem gaudint de la música. Gràcies, Pedro. Gràcies, Marta i Pere. Molt útils tots aquests consells que ens heu donat per obrir els pots de cara aquest vespre, quan hem d'obrir un pot de mongetes. Nosaltres continuem, com dèiem, amb música, perquè de seguida en el nostre plató seran els Gossos. Tenen nou disc, Zenit, i també nova gira. Interpretaran per nosaltres un dels temes d'aquest últim treball. Els escoltem d'aquí a res, a pocs minuts. Fins ara. Us ho anunciàvem abans, ens fa molta il·lusió rebre el plató de divendres als Gossos. Després de 23 anys de camí, els manresans tenen nou treball a la venda. Em sembla que abans de la publicitat jo he batejat aquest nou treball com a Zenit, però és que resulta que, si us hi fixeu, no va accentuat, per tant, és Zenit. Doncs atenció, es diu Zenit i el 15 de novembre enceten la que serà la seva gira més enèrgica. Ho faran a la Sala Bars de Barcelona, però avui són aquí i interpreten per nosaltres el tema que dona títol al disc. Zenit, endavant, Gossos! Per repartir
somni que construíem tots quan òbviament decidir venir aquí. Demà despertaran captivats pel gran misteri que és la vida a la recerca de perfums que ens embriaguin. Moltes gràcies, gossos, molts èxits i res, nosaltres, doncs això, que tornarem demà, ho farem com tots els dimecres, amb Sobretaula i en Josep Maria Mainat, que ens explicarà com combatre els gèrmens. No ho dic jo, ni ell, ho diu un estudi. Serà a quarts de 5 de la tarda. Adéu-siau.